Hola, sóc Bernat i sóc mestre de l'Escola del Sagrat Cor de Vic i per mi la innovació en matemàtiques o ciències és qualsevol metodologia que ajudi a entendre millor alguns continguts o aspectes de la vida dels alumnes. Bé, l'activitat que explicaré jo és de ciències i la vaig portar a terme al curs passat acadèmic. Únicament es tractava de convidar les famílies que vinguessin dins de l'escola com a activitat extraescolar i que vinguessin acompanyat dels seus fills i filles. Per tant, es tractava de que la família vingués a dins de l'escola i fèiem activitats de ciències, junt amb els pares i junt amb els nens, en el qual es tractava de fer-los preguntes i que ells reflexionessin conjuntament sobre diferents aspectes de les ciències. Va ser molt interessant i crec que és molt important pel fet que ajuda molt més a entendre com es treballen les ciències dins de l'escola.